Sí, per tant l'explicaré. Ballant. Ballant, sí. I de tant que ho han dit. Per què ballant? També es poden explicar coses. Ja ho veureu. Però abans de començar a explicar el conte, m'agradaria fer-vos una dansa de benvinguda. Que bé! Tindré una planta! Que guai, no? Tindré una planta! Llupi, llupi! Sí, sí, sí! Tindré una planta! Tindré una planta! Tindré una planta! Li diem planta, surt, tots a la vegada, quan digui 3, sí o no? Espereu, 1, 2, 3. Com del circ, sí o no? Uau! I al mateix temps movem les fulles. Movem les fulles, sí. Ara ensenyem la flor ben amunt. I ara som en Josip. La planta ben amunt. Som una planta amb una flor ben gran. És la de panxa. Ai, però què passa? Què passa? Que té son? Ai, el Pau també tenia son. Han jugat tots els amics i amigues del Pau. Es van cansar molt. Jo no havia vist mai una planta que necessités dormir, sí o no? Que especial que és aquesta planta. I la planta es va estirar al terra
Els amics del Pau van decidir que també volien descansar.